Molt bones, avui hem fet un petit cim de 248 metres i prou, però que es troba en una zona preciosa del Gironès. Estem al municipi de Sant Gregori, un cim que forma part del repte dels cims de la comarca del Gironès. Es diu el Rocàs, és un cim sense cap més importància pel que fa a les vistes i tot això, però està a sobre de Port Sacreu, se'n diu aquesta zona, que és on hi havia l'antic camí ral que portava des de Girona fins a la vall de Llémena, que està en aquesta zona, una zona que us recomano si no hi heu estat mai. Es troba sobre de l'antic monestir de Sant Afra i també hi ha, just abans d'aquesta pujada final, un oratori de la Mare de Déu de Fàtima. És un cim, ja us dic, que no costa res de pujar-hi, molt senzill i que val la pena, doncs, si algun dia us perdeu, fer una excursió per tota aquesta zona i anar fins a Ginestar, per exemple.